Sortí, s'acostà al banc de les glicines, s'abocà al pou sec. Un raig de lluna es ficava dins, fins al fons. Amb una mà agafada a la barana de ferro, amb l'altra, aguantar-se els cabells que el vent li tirava a la cara, baixà la teulada. El cel tibant, velat a una banda per pols estrella, foradat a l'altra per estrelles grosses, amb valentia. Amb els braços oberts per no perdre l'equilibri i amb els cabells davant dels ulls, s'acostà a la cornisa reixada. Tornà a mirar el banc de pedra que amb prou feines distingia, els arbres que s'acostaven al cel i el cel que s'acostava als arbres. El llorer, fullat sota seu, que el vent feia gronxar, semblava un mar d'aigua negra. Una teulada es desprengué i un peu li relliscà. En el moment de tirar-se dalt a baix, li sortí un gemec de la boca oberta. I després, silenci.